Venga, va. Dreta o esquerra? No sé, no me mira tan mal. Hola, de el pantano a saco. ¡Hala, nen! ¿Pero qué es esto? Lenina. Ah, ya sí. Toda la vida, nen. Sí. A ver, els punts que hem de protegir, els punts que són els que ens putejaran són aquest. Ja. Aquest, sobretot, i una mica aquest. Aquest de les altres. Perquè, clar, o sigui, no hi ha manera de protegir-lo amb garanties. Has de portar penya en el bosc aquest. Què fem? Jo esquerra tu dreta, jo dreta tu esquerra. Jo esquerra. Tu esquerra. Bé. Vale. Esto es una mierda. No, no pasa nada, no pasa nada. El que dan en compte és amb el meu tanque d'apoyo, que no sé on col·locar-lo. Tenemos comandantes lo que está mirando. Més avall, per arriscar. Vale, a veure. Tu pilles la part de l'esquerra del poble, eh? Tenim església al poble? Uf, sí, però molt endavant. Vale, vale. Vale, vale, trobo a faltar. Ah, no. 1, 2, 3, 4, 5. Em falta un. Ah, bueno, no, clar. Perquè aquest també vagi. Vale. Apreta esto. Diria, hola. Ja estic. Sí, jo artilleria la portaré potser després, eh? Vale. L'artilleria, tres unitats d'infanteria i un líder pel poble, dos tanques per la colina, un tortiller i l'altre, que és el poble del pont i l'altre més a la barra. Hi ha un rècord, un rècord, un aquests de la dreta d'adopte van tomar a través a la colina sí. De la dreta A la colinita. Pues vale, esteu bien. Pues venga, dale. Venga.
I l'artilleria el trauré al primer tic si desto. Ula, bombardero, tio. Ah, no. Dios. És que es veia el dibuix de... Es veia el dibuix de bomba. I aquí què? Aquí com protegiràs aquest d'aquí? Amb el Tostiger que tinc aquí dalt, un tanque que puc aquí, amb els dos tanques de moment, un metrallet o aquesta parada, aquesta parada que no. El que vaig llevar d'arbre una mica, que bien. El moment és que no puc portar res més. És el que hi ha. Era el líder, tio, ara el puto vehicle aquest antitanque, que no es fes per res, a més. No sé què m'han matat, però m'han matat algú. Otro. Vaig a treure potser antiaèrios, que estic veient que tenen molts avions. Ojo, mira, clúster al tanque de l'esquerra. Això et putejarà molt. Uf! Uf! És el lado antiaèrio que estan en el camí. M'he perdut aquest punt, jo. Vaig intentar recuperar-lo. Anem 10-14. Tu has perdut aquell i jo he perdut el de la dreta, que no l'havia de... Jo que no puc Els del seguir. poble... Sí, no, que ja és molt difícil. Vaig a treure l'artilleria. Vale, he recuperat aquell punt del bosc. Ep, artilleria darrere, aquí. Jo vaig posar un altre. Hi ha un altre aquí. Un altre que estic fent. Vale, li estic fotent aquell. Dos antitanques aquí. Pots tirar artilleria, si us plau? M'estan disparant al Constigger.
Cancela l'artilleria que estiguis tirant a darrere. Tanta afició d'Espanya, però acaba de disparar-la. Ara amb els alquilers. La gran també l'he disparat en aquest. Hijos de puta, m'ha matat un tanque enmig. Bona, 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 que els hi cau just a sobre. Toma. Ula, em sembla que els matarem a tots. Morts. Molt bé, ja està. Hòstia, m'han tirat el clúster. Ai, no. Hijos de puta, tio. Aquí hi ha un grup de penya, vaig a tirar-li l'artilleria. Estic disparant missiles. Aquí i a darrere diries que et feien. Necessites un líder amb aquell... Líder a on? Amb el Constiger de l'esquerra, no té líder. Ah, ja. Vale, el poble el tenim bé, fins a fase B. Un minut. Sí, aguanta ahí. Vale, aleshores quan passi el minut, què farem? Què faries tu? Pues... más infantería al pueblo... Y para la mano izquierda es que no tiene ya los tanques. Tiene por tant tanques y intenta avanzar cap allà. I quan ja haurem avançar... haurem d'intentar avançar amb infanteria, no? Podríem intentar avançar amb infanteria per la línia de la costa, saps? Sí, en línia recta fins a la colina. Però s'ha de desprotegir ja, per això, però primer tanques no, i recon... No, però si tu col·loques tanques, exacte, si tu col·loques tanques allí a la colina... Sí, tanques recon i tal. I pla treballó. Vale, no matava este que... Ah, pues s'ha cargat la casa. En cuanto a artillería tienen. Ya. Vale, pues algo. Falta potser una infanteria antitanc al poble, eh? Estic portant-la. Segueix apropant el teu líder a l'esquerra. Cap al teu constituent. Estan cap allà. En
Vinga, va. Vinga, fa-se bé. Vale, vaig a portar una mica d'infanteria, el que hem dit, eh? Sí, jo A porto la les línia tanques dels cap allà. boscos. Porto un parell de panters per aquest poble. Infanteria. Infanteria per clavar des de l'esquerra de tot, per allò, eh? Pel riu. M'han matat un dels tanques que havia portat per recolzar-te. Pel teu tanque, el teu Constigger que està sol. Però bueno. Mogollon d'artilleria darrere tenen els fills de puta, pesats. Oh, me vienen con un KE. KV1. Guay. Ajo, intentarme joder en punto. Venga, Panzerfaust. Tripulación muerta. Ara, jódete, cabrón. Mira, hem recuperat el punt de l'esquerra, xaval. Estàs portant aquí... Què és tot això, tio? Això, infanteria i tanque, a saco. Però per què fas això, de portar les coses a saco, Sergi? Si el que has de fer és portar una, saps? No, no sé quina utilitat té. Després et tira una bomba, te'ls maten els 5, tio. Sempre fas les coses molt així, sempre, no? Amén, no?
No malament, Sí. però vas a saco. O sigui, envies 5 i no té molt sentit. Sí, repartir-los per les cases. Tu que tinc aquests aquí des de principi de partida, Bueno, doncs els veus des de... reparteix-los. Ja, ja, home, se m'ha oblidat. Això sí que dius, hòstia, els tens aquí abandonats, hòstia, sí. Però és raó. Estava sentat amb l'esquerra i m'he vist. No. Pues, porto de cop. Fes. Ara, 200 aquí, un tanque de 200. està putejant una esquerra. Tenen tota la infanteria aquella i la manera de matar. Molt bé, l'he aconseguit matar. Estan entrant pel poble a saco, tio. Jo fa de l'esquerra com un tirant molt, eh? De casa, joder, macho. Mare que em va parir, tio. Serios. Ara comença a disparar. Com s'han matat? Oh, no, ostres. Dispara abans, tio.
fase C. De la infantería de la izquierda, la artillería yo la avanzo, pero para colir. El pueblo, Ya, el pueblo la materia de artillería. Así que no sé para qué. No sé qué por dar bocas. Si estás de pionier, no sé. Y tanque, queda todo. Queda todo. Sí, estoy portando un coche Tiger ya. Es un arribo barato. Hostia, la puta artillería de darradera, chaval. Mira todo lo que hay aquí. No estoy tanto avanzando hasta que va a ser una. Hola. Voy a la Me han lateral a la reventado. izquierda. Treu els antiaèrios bèsties, els flaks, AT-8s. Bueno, mira, les cares m'estan venint ara. Per portar-los una mica enrere, saps?
Joder, tío, la puta artillería de los putos cojones, cabrones. Joder. ¿Qué coño hago, tío? Ya que no he podido bombardear, me cago en su puta madre. ¿Cómo para esa materia? Mol. I ara vaig intentar artillear-los també, saps? Quedan casas al poble. No. Jo em quedo la banderita i ja no vull avançar més de res. Quedo i... Anem 11-13, anem guanyant, però bueno. Som un justet. Estem a tenir a l'esquerra de tot, que com vinguin no sé què faré, per tota merda allà. I a la dreta, jo igual, a la dreta. Aquesta, des de la colina aquesta d'aquí estic rebentant tot el poble allà, vinga, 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 i és igual, sempre hi ha més, a cap mai. Allò que... Ai, per què no li dono bales? Per què? Per un camió que ha de... Ah, no, no. Però ja veus, a l'esquerra d'on ja està mallant. Crec que és tot malament. Ah, allà. Allà. Sí, ja. Para.
disparat amb artilleria, tio. Y una mierda, y una mierda, y L2, y una mierda. No, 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 no le dispararás, no le dispararás a mi Constrictor, no. Jodes. Muerto. Ja, ja. ¡Hijos de puta! ¡Venga, ya, bacano! ¡Manda, ya, te dejo! ¡Muertos! Nos podrán avanzar de todas las tierras. ¡Mira estrellas que vienen! Hola, dos tanques morts a la dreta. ¿A santo de qué, hijo de puta? A ver, las casas, tío, ahora me sale la infantería al pop, no sé qué. Bueno, no pasa res, no, no. No avancemos en la infantería para el popla, ya está. Bueno, que si no se pintan a pro. KV-85 aquests, tio, me cago en su puta madre, ja. Me fot de la colina de l'esquerra. Ara arriba un tanque i tal, i tenia que anar cap allà, fes arribar-hi. Però m'han fet dir-ho. Mal llat. Bueno, Hòstia, hem perdut la colina de l'esquerra, no? No l'ha dit. Sí, sí. Bueno, per això he anat a mirar. Estàs enviant infanteria. Sí, però anava a fer tota la volta passant pel mig del poble, saps? Que ara he rectificat i t'he dit, bon entrenar. Pantalla que tenen aquí l'esquerra del poc, tio. Tant que no va rebentar, però ja. Mare de Déu, senyor. Soroll, tio, uns de tiros tota l'estona. Bum, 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 bum. No, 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 IL-2, no, no, IL-2. No. No dispares a mis tanques, motor dañado. Ajá, te jodes. I moriràs. Sí, has muerto. Ah.
Mare meva, el poble d'enmig com està? Sí, no, no hi ha poble, ja. Ulls, aquest L2. No sé què treure, ja. Recuperem la colina de l'esquerra. Vaig a tirar artilleria just a sobre de la bandera. Perquè anem 12-12, o sigui, necessitem recuperar algun punt. Tant diria que abans arribarà la meva infantilla. Sí, penso que abans t'ha de cop a l'esquerra del vídeo. Estarem per aquí, no? Però vols, cabron. S'estan quedant curts, tio, la puta artilleria. Cabrones, m'han destruït un... M'han destruït un antiaèrio, tio. Avança la infanteria del poble, a veure si... Com jo tinc bastants tanques... Hi ha un tanque... Hijo puta por ahí, tío. Tanque lanzallamas. Aquí. Destruir blue. Mort. Hola, tenen... Hola, a l'esquerra tenen molts... Què fas amb artilleria, pavo? Està pujant la meva infanteria, ja. No sóc jo. Ets tu. No he sido, jo aquí no he disparat. Joder, mira-la. És la teva, que està disparant. Pues no. Jo aquí no l'he dit. Pues no. Vale, l'hi he dit jo. Exacte. Estàs imbècil. L'he dit jo a la teva, que dispari, no? Sí. Ets idiota, tio. Ell no ha aconseguit acabar. No sé, em sobra saco de punts. Pues treu tanques de recon o tanques algo ahí al centre. Si tanques de recon, sí, molt bé. Tanques de recon, sí, molt bé.
A veure si aconseguim pillar la bandera del mig. Ah, bueno, tu has aconseguit pillar la de dalt. La colina de l'esquerra de tot. Veus, ells estan tota l'estona intentant matar el... la penya. Amb aviones anti-tanque. Tio, que no dispares. Ah, està recargant. Oh, han tirat. Va mal la canción como la acabas de tirar. Sobre toda la peña que he pedido aquí. Hostia puta, tío. Vale, en el caso puta, me rollo. ¿Qué fe? Joder, el copo de las peces, abule. Tengo otro imposter. ¡La tengo otro! Bueno, 14 a 10, ya guanyarem. Sí, això sembla. Però no són dos difícils. No, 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 és un medio, un difícil i un medio. Hola, quina vergonya. Però, tio, però per què teus tants avions aquí tota l'estona? És difícil, que sembles tonto. Treu artilleria, si no saps què treure. Sí, ja tres. Dos, ja no podem combatear. No, no, sí, de moment. Bé, estic aguantant a veure les carreres una mica també. A poc més el tenim bé, però que cap. Ai. Oh, no, jo no. Hi ha dies que dispara a sobre les altres. Depèn, d'arbre com sigui, jo no sé. Ai.
Alça aquí, tanca la mierda. Hala, infantería a la mierda. Merda, consigue la merda, hijos de puta. A más si su 152. Ah, bé, ja està. S'acaba això, no? O què? 16 minuts? S'acaba, diu. Aquí no s'acaba res. Ara, vinga, bomba, rei, l'infanteria del poble. A tomar, quan ho comentàs, altres acorralades, fora la casa que s'han quedat, fàcil. No, no, a mi m'estan cardant ara, aquests sisos m'estan jodiendo mucho. Estan, ens estan capturant el poble, xaval. Sí, no tenim res. Ara som de... Vaig a... assegurar la bandereta. Com som a ser fer? Vull que veuran el cas. Home, em sembla que m'he cargat un ISU d'aquests xungos amb el Constiger. Ja tinc dos pastilles super desaprofitats. Aquí no creuaré mai, que no vull que vingui podent avançar aquí. Té rodat. Ah, no, diu que ja podré sortir. Total. Joder. Joder, ¿dónde está el puro antitanque? Pero yo no estoy con la bandera ya. Y no hay manera. A la mierda. Ole, ole. Bueno, i que tenim Constiggers, tio. Sí. Jo tinc els dos a l'esquerra de tot i ja està, eh? No penso moure d'allà. Hola, hola, es que están entrando en infantería piñón, tío.
Vale, ja veurem què feu. Vale, dispara artilleria. Ah, no, ara se'n va tot. Comença l'artilleria i tot, però ara se'n va tot. Por Dios, tío, no hay manera. Pasa. ¡Hola! A la derecha me ha matado al Constigger. Aquí un par más que para allá. Al final. Tratan al poble amb artilleria a saco, la saco de peix, hola. Onze minuts. Fuà, xaval, és que no, eh? Que em quedo sense unitats. Tinc 2.800 punts. Però enteres ara sac. Ja no sé... Què li fan per quatre? Aquesta mena que estaria arcadets, no? Debilitats, se suposa. Ells sí, ells deuen estar també superacabats. El difícil potser no tant, però el fàcil... O sigui, el medio segur. Les banderes són nostres i les coses per pillar. L'atac de partida amb banderes no ho veu. Sin camión. Ya un poco más de anterior, cabrón. Joder. En tenen molta infanteria, me cago en tu puta madre. Vaig intentar avançar la infanteria i pillar l'altra banda. Vas que rodat. Ara em van xulir esta miqueta, no hi ha ni Cristo, tio, i és que no hi ha Cristo, és pas un tio. No, no, no. He tenido tantos cuatro hacia el pueblo también. Aquí la movida para cumplir el pueblo. Però que bèstia. Que bèstia ets, fill de puta. Ara, vinga, hola! Si la cosa...
Infanteria, és que me'n queda tan poca, tio. Ja, he mirat la bandereta de l'escola. Ah, de puta mare. Dos minuts i mig. Ja no tenen res. Ja no, per fin, tio, ja no tenen res. Hòstia, jo aire no tenen res. Tens res d'aire. Vinga, de punts a saco, tio, ja estàs bombardeant, tot i fent coses. Les artilleries. Sí, no sé què en tenen. En tenen a saco, mira. A mi no m'han disparat. Sí, t'estan disparant, sí, mira. Sí, però que per mi ja m'han fins allà, fins ara, que estiguen aquell, que no... Allò que t'apropes a una zona i... Oh! No, no has pogut bombardejar, que hi sí. No, oh, s'ha retirat. Ven, ven pa' acá, ven, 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 sígueme, sígueme. Sígueme, sígueme. He tirat l'artilleria al saco perquè suposava que hi hauria algú, li he tirat un pèl passant endavant. Ja està, total. Vaya tela! Joder, tot el dia. 10.000! 10.000! Que asco d'as! Hòstia puta, com pots matar 10.000, tio? Com mates 10.000? No ho sé, tio. Amb els avions! Clar. Com tu no els has tret? No, no. Fins ara. Ara et dic, a veure els avions que han matat. Constiger, Constiger, un, dos... Però jo el que més he matat és normal, jo dic pràcticament res. Jo tenia normal, el de l'estona. Sí, jo tinc el difícil. És difícil que normal, segur, jo tinc el difícil. Sí, no, sí que era difícil. Bueno! Que tinc que anar a fer la marida amb el meu super ganivet japonès de l'hòstia. Uou, uou, l'únic. O sigui, portem tot el matí aquí perdut fent dos... He perdut, he perdut. Mare de Déu. Podríem haver fet, podríem haver començat, bueno, despedim el vídeo i dèiem què haguéssim pogut fer. O vosaltres, subscriptors, digueu-nos què haguéssim pogut fer. Sí, sí, els comentaris que estem llegint. Els llegim tots i els contestem tots. Però tots, eh? Però no agobieu, que sou molt agobiants, saps? Missatges, uuuh!
No, més de 100, més de 1.000 ja no els llegim. Vale, vinga, vale. Ai, vinga, va, penjo, penjo. Hala, adéu, Adéu adiós. vídeo, digues adéu vídeo, va. Adéu, vídeo.